Gràcies al Col·legi de Metges per donar-me l'oportunitat d'estar aquí. Felicitats per aquest aniversari, que vaig estar a la taula quan ho vam posar en marxa, o sigui que ja han passat 5 anys, eh? Ja hi soc més a prop, també. Abans, quan el ponent expressava, ja hi soc, estic en vies. Per tant, és un plaer estar aquí. El que no sé si serà un plaer escoltar-me el que jo els hi vinc a explicar, perquè a mi, quan em van fer l'encàrrec, que va ser per telèfon, i de la manera que és el Jaume Pedrós, tots el coneixeu, em va explicar, diu, escolta, res, les relacions públic-privat, i, o sigui, la cooperació públic-privat, el que en altres llocs es diu PPP o CPP. Bé, doncs, escolta, jo no tinc una base teòrica ni un coneixement científic i per tant no faré cap postulat ni puc dir res que sigui una sentència que vostès no puguin discutir. És a dir, precisament el que he fet és apuntar-me a tota una sèrie d'opinions per poder-les discutir amb vostès. Opinions en base a què? Doncs en base a veure els toros des dels dos cantons de la barrera. Tal com se m'ha presentat, he estat en l'administració pública i per tant he estat gestionant aquesta cooperació públic-privat des de la vessant pública, estimulant-la, almenys aquesta és la idea que jo m'agradaria pensar que vaig fer, i des de la privada, escolti, doncs fa 20 anys que estic gestionant també una cooperació públic-privat, que és l'Institut Goodman, i també tinc una experiència en el sector privat lucratiu, és a dir, que també ho he vist des d'aquest sector, amb inversions i aquestes coses. Per tant, jo no els diré res, segurament que vostès no sàpiguen, però els diré la meva opinió de per què les coses, puguent ser millor, no són tan bones com desitjaria. I algunes no les solucionarem, perquè hi tenen anys per solucionar-se. No sé si amb aquest preàmbul he creat interès o puc deixar-ho ara i parlem d'una altra cosa. Però en tot cas, el primer que m'agradaria és deixar una premissa molt clara. Què és la cooperació públic-privat? Perquè, bueno, doncs escolti, és un negoci o una relació que s'estableix entre un sector privat i un sector privat i un sector públic, però per fer alguna cosa d'interès general. És a dir, pot ser per prestar serveis públics, per fer infraestructures, per fer recerca, és a dir, però hi ha d'haver un interès general, no és per fer negocis al marge, sinó és per fer alguna cosa que serveixi a la societat i al col·lectiu. Però que es va fer amb aquesta cooperació perquè tots dos van amb afany de guanyar-hi alguna cosa. És a dir, que pressuposar que l'altra part a la que tu esperes que cooperi no en tingui guanys o no tingui uns interessos concrets, ja no és parlar de cooperació públic-privat, és una altra història. Per tant, ho dic perquè després veureu que hi ha molts prejudicis respecte de tot això. Per tant, si tenim clar aquesta relació, ho fem perquè creiem que amb ella optimitzem els resultats i els beneficis de la comunitat. És a dir, aquell projecte que volem tirar endavant guanya amb la cooperació públic-privat. I no ho dic jo, sinó que això hi ha tota la literatura, no hi ha literatura que no ho avali en aquest sentit. És a dir, ningú ha demostrat que la cooperació públic-privat sigui més ineficient que la pública sola. No hi ha cap document que pugui avalar això. Tot i que tingui afany de lucre. No és nociu per la societat. Si fos nociu per la societat, no s'hagués impulsat des d'Anglaterra als anys 80, ni hagués progressat per tota Europa i pràcticament per tot el món, com ha avançat per poder implementar serveis públics amb major, diguem-ne, eficiència. I en tot cas no direm major qualitat, perquè això no està demostrat, però tots els estudis que hi ha no poden demostrar que hi hagi menor qualitat. D'acord? És a dir, amb els estudis comparats, tu aconsegueixes una major eficiència amb la cooperació públic-privat i en tot cas ningú pot dir que són de pitjor qualitat. Sobre les expectatives o sobre els estudis d'impacte, el que vulgueu. A més, la cooperació públic-privat permet una cosa que és la innovació.
¿Por qué? Pues porque la privada comporta una mayor agilidad en desenvolupar los proyectos y una mayor capacidad de organización e innovación en los procedimientos que a la administración pública no, porque está más reglamentado, está más normativizado y, por tant, es más difícil. Por tant, ¿estem d'acord o no estem d'acord en fer cooperación públic-privat? De fet, a Catalunya és un exemple d'abundant públic-privat. Més que la resta de l'estat espanyol? Segur. Per què? Home, perquè aquí a Catalunya partíem d'una societat civil fortament estructurada i amb presència en els serveis sanitaris, socials, educatius. Això fa molt més fàcil que la cooperació públic-privat existeixi. És a dir, la resta de l'estat espanyol, quan vols començar a fer cooperació públic-privat, a més, has de començar a crear l'entourage propici perquè hi hagin empreses que siguin capaces de cooperar amb tu i fer aquest objectiu d'interès general. Aquí, afortunadament, ho teníem. Últimament, el nostre conseller, el conseller Boi Ruiz, explica molt bé com el model sanitari català, que és un model caracteritzat per la participació de diferents titularitats en el sector, és fruit de la llei de bases del president Companys, de salut del president Companys, és a dir, on ja es regulava que el sector sanitari, la provisió pública, es fes a través de les entitats públiques, però també de les entitats municipals o locals en aquell moment i també de les privades i en aquell moment es deia no lucratives. Per tant, això és així i a Catalunya en tenim un gran predicament. Jo no sé si cal abundar molt en els temes de justificar-ho. Jo, si volen, ho puc fer-ho, però no, ja ho dic, no hi ha cap treball que digui que el sector, que la cooperació és més ineficient que la provisió pública directament, perdó, que la producció de serveis pública directament, ni a l'inrevés, per tant, ni que sigui de pitjor qualitat. Per tant, això, si vostès després en el debat ho volen comentar, ho podem comentar, i hi ha bastants documents que expliquen això o que ho argumenten, però és una opinió. Ara, el nivell de desenvolupament que tenim aquí és suficient? És el que s'ha donat a tota Europa? Doncs no. No, molt, molt per sota, molt per sota. És a dir, Espanya, pitjor, però Catalunya, molt per sota del que seria desitjable. Per què? Home, torno a insistir, cap tesi, opinions, per una mútua desconfiança. Una mútua desconfiança que intentaré dir amb 7 o 8 exemples, amb 7 o 8 coses, aquesta desconfiança un terrau i sobretot en base a què es motiva aquesta desconfiança i aquesta poca cooperació. Per exemple, avui mateix estava prenent un tallat bastant abans de venir aquí, a primera hora o a les 8, i estava el president o el director, com es digui, de l'oficina antifrau. Director, deu ser, o el director de l'oficina, el gerent, o com es digui, el nomenat pel Parlament, no? Sap greu no sapia exactament el càrrec, però és igual. Clar, i en un moment de la tertúlia, com aquell que no diu res, estàvem parlant, diu, és que això de la sanitat està massa embolicat, el públic i privat. Això és un prejudici, senzillament. Està molt embolicat, doncs aclarim-ho, però això són prejudicis. Vull dir, no, dir això és de pressuposar que segur que hi ha problemes. En altres països funciona amb un perfecte funcionament. No? En tot cas, aquí no ho hem sabut fer. Per què no ho hem sabut fer? Perquè s'ha establert una desconfiança. Escolti, segurament la privada veu amb un cert menyspreu, la pública, en el sentit que no saben fer les coses prou bé, cosa que és fals. La pública pot fer les coses tan bé com la privada, quan pot i quan la deixen. I la pública segurament veu amb prejudici la privada.
com si no estiguéssim d'acord en que quan el sector públic i el sector privat cooperen amb un objectiu de en un objectiu d'interès general, els dos van a guanyar-hi. Per tant, el sector privat és normal que guanyi uns diners o que procuri guanyar uns diners amb un servei públic. Igual com ho fa la Bayer quan ven aspirines o com ho fan els transports de no sé on, és exactament igual. El que passa és que quan parlem d'ensenyament, quan parlem de sanitat o quan parlem de serveis socials, sembla que ens faci una mica més mal dir això. Una altra cosa és si aquests guanys són en prejudici del servei que es presta, llavors absolutament negatiu. Això és el primer prejudici que jo crec que existeix, que és un factor que fa impossible en aquest país que el públic privat avanci i doni més serveis a la comunitat dels que dona actualment, és a dir, podria donar més, la potencialitat que té no l'explotem prou, precisament per un factor fonamentalment ideològic. Hi ha una confusió entre el que és la provisió privada i la producció privada de serveis públics. Es confon, però és que ho confon molta gent. I jo crec que si ho confon tanta gent és perquè ja va bé confondre-ho. És a dir, que no és una confusió innocent, sinó que és una confusió ideològica, interessada. I a vegades, si analitzes a qui beneficia al final, no ho sé, és una opinió i per tant no me la tingueu en compte, però segurament deu ser molt corporatiu. Deu ser molt corporatiu. No s'explica, si no. O sigui, aquest prejudici, aquest món ideològic, on un quan observa o proposa que un servei públic es pugui fer a través d'un servei de producció privat, que serà més eficient i, per tant, generarà un benefici a la comunitat, es pugui fer a través del privat, algú ja de seguida veu aquí una política de dretes, és un error. I al revés també. És a dir, hi ha ideològicament dues maneres de pensar i no s'ha arribat mai a un consens sobre quina és la millor provisió i la millor producció de serveis que es poden fer. Cosa que a Suècia, per exemple, que sempre ens la posem a la boca com a exemple, ho tenen molt més clar i en fan molta més provisió de serveis privats que aquí. O Holanda, fins a tres vegades més de relació públic-privat que a Catalunya. Per tant, aquí hi ha un component que jo no sé quin és, però aquest, o sigui, hi ha diverses coses que fan que això no funcioni, però un és absolutament ideològic i aquest, si no, serà molt difícil, és una resistència constant. Després hi ha una excessiva reglamentació per part de l'administració pública, és a dir, si tu busques la cooperació de les entitats privades perquè et facin un servei amb una flexibilitat i una major adaptació al ciutadà, amb una major adaptació a les necessitats de les persones, i automàticament el que fas és començar, al cap de quatre dies que ha començat, a canviar la reglamentació, el que estàs és encotillant un altre cop i fent perdre eficàcia al sector privat o en aquesta cooperació. És a dir, amb una relació d'innovació, que seria aquest, que seria molt positiva, si després tu encotilles la innovació, el que estàs és burocratitzant-la una altra vegada, amb la qual cosa tornes a fer-la ineficient. És absurd. I això ens està passant. Després, i ens passa en part perquè fixeu-vos que els serveis públics es valoren poc per resultats. Es valoren sobretot per paràmetres d'infraestructura o d'estructura, estructurals. Tanta gent, tant servei, molt bé. Però l'efectivitat d'aquests serveis, l'eficiència i la qualitat en què es donen, no hi ha cultura. Tot just, Sanitat, fa un any que ha publicat les enquestes de qualitat dels hospitals. Jo no sé si n'hi ha d'enquestes de serveis socials, hi ha treballs, però una enquesta de comparativa, això no existeix. I amb escolar ens han de venir de fora per avaluar-ho. I quan ho fan resulta que a vegades és més equilibrat a favor de la privada. Llavors, és a dir, però això no existeix. Per tant,
Si no existeix és perquè algú no vol fer-ho o perquè no interessa fer-ho. Després hi ha unes regles de joc poc clares i a més molt desafavoridores. I aquí sí que haig de dir, per exemple, si tu ets un inversor privat i vols que aquest inversor jugui a crear uns serveis que els tindràs més ràpids, que des del punt de vista pressupostari a l'administració no li costarà la inversió i per tant tindrà un pressupost diferit amb un risc compartit, és a dir, avantatges pel servei públic, avantatges per tots els ciutadans, esclar, el que no pots fer és, un cop has establert el joc, canviar les regles. És a dir, fer una rebaixa de tarifes quan tu has establert un contracte perquè un senyor inverteixi els seus diners en fer una producció de serveis públics és realment complicat perquè després diguis, escolta, torna a invertir. Si a més no hi ha unes regles de joc clara, a més que vagin més enllà del cicle electoral perquè no hi ha una base conjunta on te creiem entre tots els catalans, no uns quants, sinó entre tots, com han de ser fets els serveis públics i no ens posem d'acord amb el 60% de com ens agradaria que han de ser, doncs les inversions que en altres llocs són més importants, aquí no, i l'administració pública té més dificultat en impulsar-les. Jo vaig més ràpid i acabo, sí? Després hi ha un altre fenomen, són opinions, no me les tinguin, o sigui, és per discutir si volen, si no. Hi ha un altre factor que és, tot i ser més petit el sector públic que el privat o el concertat, el que arrossega el mercat laboral acaba sent el públic. Si no, fixin-se en tots els convenis del sector sanitari, del sector educatiu i del sector social, que el seu referent és el del sector públic. És una anomalia. Això es fa molt difícil que un inversor aliè vulgui posar diners per fer un bon servei públic de qualitat, eficient i tal, perquè sap que al final, entre una normativa més rígida i un major cost perquè el mercat laboral s'alinearà cap allà, això ho fa, això ho impossibilita. I com a ciutadà ens fa que tinguem més dificultats a l'hora de fer programes d'aquesta naturalesa. I després hi ha un element clau també, que és el poc paper que se li dona al ciutadà en els sistemes sanitaris públics. Perdona, he dit sanitaris, no. Els sistemes públics en general. Esclar, tal com es munten moltes vegades els sistemes públics, el que estem fent, i he estat als dos àmbits d'allò, estem fent que el ciutadà s'adecui a la xarxa que nosaltres hem planificat i amb els circuits que nosaltres hem decidit com vehicularitzarem els diners. Per tant, el nostre interlocutor no és el ciutadà en primer terme. Treballem per ell, però segurament el nostre interlocutor principal és el proveïdor de serveis. I això és un error, al meu entendre, perquè això és no fer tot l'empowerment que podem fer del ciutadà, és no tractar-lo com a ciutadà i, per tant, no deixar-lo escollir. No deixar-lo escollir significa, per escollir, a més a més, tindríem que donar-li informació i transparència que no la tenim, a vegades no està prou desenvolupada. Per tant, aquest és un altre problema que tenim, és a dir, no hem fet al centre dels serveis públics el ciutadà, sinó les estructures de provisió de serveis. Aquests són el centre. I això fa difícil que aquesta cooperació públic-privat, que podria ser eficient i que podria ser molt bona i que seria interessant, un bé per tots, es desenvolupi com s'ha desenvolupat a altres llocs. Això significa, i amb això acabaré, la proposta de que tot això, aquests problemes, podríem anar-los discutint un per un i dir, bueno, com millorem l'aspecte de la qualitat, com millorem l'aspecte de la transparència, com millorem el paper del ciutadà, com millorem... Bueno, podríem, però no ho resoldríem. Continuaríem tenint un problema, perquè hi ha un problema conceptual i ideològic i, a més, perquè necessitem un canvi cultural. Necessitem un canvi cultural, no sé per què, però jo penso que no tenim una cultura
del bé comú suficientment arrelada al nostre país. És a dir, és una de les debilitats de l'estat del benestar, si el que volem és preservar l'estat del benestar, i creguin-me que m'apunto a preservar l'estat del benestar, és a dir, això no en tinc cap dubte, una de les principals debilitats és el no creure-hi. El fet de la debilitat que té és precisament no entendre el bé comú, entendre-ho com quelcom del que tu te n'aprofites. I això és un error. És a dir, si no millorem el concepte del bé comú, el concepte cívic compartit del que és el bé comú i com l'hem de protegir entre tots, els serveis públics tindran moltes dificultats en el futur. Moltes, més de les que tenen ara. I per un altre cantó, i això s'ha començat, però cuidado que s'ha començat malament, hem de també fer un canvi cultural molt important que és cap a una major corresponsabilització de les persones i dels ciutadans en el seu benestar. És a dir, ells han de ser els principals interessats en procurar-se, en preveure allò, aquelles necessitats que en el futur puguin tenir, preveure-les. I per tant, treballar, tenir accions responsables per tal de poder-les preveure. Però què passa? Si això, el fet de ser previsor, el fet d'esforçar-te, al final no té compensació, sinó que al contrari et penalitza perquè hi ha una idea de lo igualitari en lloc de lo equitatiu, aleshores el que passa és que juguen contra teu, amb la qual cosa, d'alguna manera, el que estem creant és una cultura menys d'esforç o menys de prevenció d'aquests aspectes. I en canvi, tindríem que jugar al revés, tindríem que jugar al bé comú com a objectiu a preservar i per un altre cantó la responsabilitat de tu intentar preveure quan més millor. Què estic dient? Coses que estan passant a Holanda, que estan passant a Suècia, que estan passant a Anglaterra, que estan passant a Alemanya. Escolti, hi ha uns serveis públics garantits i unes pòlisses de previsió sanitària o d'ajuda a la dependència bàsiques i després la gent les complementa amb altres assegurances privades o amb altres sistemes. En aquest país encara no es valora prou bé que això ho hagis fet perquè llavors va en detriment de l'esforç de lo públic. Aquest és un error perquè genera una conducta de desresponsabilització del ciutadà. I a més un ciutadà que ara sí, que a més, i és lògic, no únicament ha de contribuir indirectament amb els seus impostos, sinó que a més se'l responsabilitza directament amb un copagament o amb fer més just el pagament del que realment consumeix com a serveis. Cosa que s'ha de fer, perquè és un acte de solidaritat. Però el que no es pot fer és fer això i no donar-li la capacitat d'elecció, de decidir, de veure com ho pot resoldre. I aquestes són les dificultats que jo veig en la cooperació públic-privat a casa nostra. I una cosa que l'hauríem de fer entre tots, créixer per un cantó els ciutadans amb això que deia i amb una administració que fos més relacional, que donés més possibilitat de joc als individus, que realment reconegués la capacitat del ciutadà per portar la motxilla dels diners, és ser el ciutadà el que és el vehicle de transmissió dins del sistema i no al revés. I aquests jo crec que són alguns de les coses que jo els volia dir i que m'hi he allargat una mica més perquè m'ho han demanat, perdonin.